Hola, bon dia a tothom. Benvinguts al nou webinar de digitalització per al comerç. Avui parlarem de la segona sessió de màrqueting digital que tenim preparada. És un mòdul que va al voltant de què es fa amb les inversions que fem en màrqueting digital, com a segona part del primer que vam fer sobre les inversions en màrqueting que no són pagades. I llavors tindrem avui un convidat nou que ens explicarà com hem de gestionar aquestes inversions, trobar agències i mesurar l'èxit d'aquestes inversions. Val? Abans de res, us recordem també que aquest és l'últim webinar abans de l'estiu. Tornarem amb aquests webinars al setembre, amb el mòdul número 3, que parlarà d'e-commerce, de com posar en marxa una botiga digital. Llavors, els mòduls 4, 5 i 6 tindran lloc a l'octubre, novembre i desembre. Val? Durant l'octubre parlarem dels períodes pic de venda en un entorn digital i com ens hem de preparar per afrontar-los i per coordinar-los amb la nostra botiga física. El cinquè parlarà de com maximitzar el rendiment d'una botiga online i l'últim mòdul parlarà de marketplaces, que són una eina per tenir una presència digital, que no és exactament una botiga digital, llavors com gestionar-los, com entrar-hi i com treure'n el millor profit. Val? Us recordem de manera molt ràpida quina és l'estructura d'aquest programa. El programa consta d'aquests 6 mòduls que ja hem presentat. Llavors, cada mòdul té 2 sessions de webinar, com la d'avui, per exemple. Aquestes sessions queden gravades perquè després les pugueu accedir mitjançant YouTube. També, al final de cada webinar, presentem una sèrie d'eines. Aquestes eines són per vosaltres, són un recurs que teniu per posar en pràctica alguna de les coses que s'han estat explicant durant els webinars. Són d'ús voluntari, es publiquen juntament amb els vídeos i són simplement com per reforçar aquelles coses que s'han estat explicant. Val? I després, al final de cada mes, hi ha una sessió de posada en comú. Aquestes sessions de posada en comú són, òbviament, totalment voluntàries i són en format fòrum. Què vol dir això? Doncs que en comptes d'haver-hi un presentador que explica un contingut, és un espai on tothom que participa té dret a exposar dubtes que té sobre el que s'ha parlat en el mòdul, compartir feedback, fer preguntes, etc. Si no us sentiu molt còmodes amb aquest format, també hi ha la possibilitat d'enviar els vostres dubtes a comerc@gencat.cat, que és una direcció d'e-mail on podeu remetre les vostres preguntes, ens les faran arribar i us donarem contestació de forma privada a aquelles preguntes. D'acord? D'acord, doncs comencem avui amb el màrqueting digital, la segona sessió d'aquest mòdul número 2, on parlarem dels següents temes. Farem una introducció al que és el concepte de tràfic pagat, val? I les inversions, parlarem de les mètriques principals per entendre bé si aquestes inversions estan donant els resultats que esperem. I llavors també parlarem del món de les agències. Aquest tema del màrqueting digital és molt específic, requereix unes capacitats molt específiques i no totes les empreses o marques doncs, s'atreveixen a endinsar-s'hi ells mateixos. Per tant, cal buscar algun recurs extern que ens ajudi a gestionar aquestes inversions. No? Llavors, us donarem algunes indicacions o nocions per navegar el que és tot aquest món d'aquestes agències, d'aquests externs, que gestionaran tot aquest tema per nosaltres, per entendre doncs, com ens hi podem relacionar millor, què els hi hauríem de demanar, com gestionar algunes de les coses que ens demanen ells a nosaltres i fer-ne una bona tria. I sense més dilació, passem a les presentacions del ponent d'avui, que és el Javi Fontanals.
Hola, bon dia a tothom. Bon dia a tothom. Jo faré avui aquesta explicació dels temes de màrqueting digital de tràfic pagat. La meva experiència en entorns digitals és bastant llarga i sempre vinculada al món de l'e-commerce. Vaig començar fa 18 anys amb Pepe Jeans, després he treballat a Inditex i finalment a Desigual. Ara mateix tinc una empresa de consultoria digital que es diu Camp Digital i ajudem a les empreses a accelerar els seus negocis digitals. A la presentació d'avui començarem per una petita introducció per explicar-vos el tema que tractarem i després anirem aprofundint una mica. Una cosa molt important en aquest, abans de començar, és entendre bé les diferents fonts de tràfic o les diferents parts de tràfic del màrqueting digital. Avui parlarem del tràfic digital pagat, però és interessant que tothom entengui que està dintre d'un mix més gran, no? El primer de tot és el owned media, que són les fonts de tràfic de les quals les marques són propietàries, no? Això habitualment és una web, les xarxes socials, des d'un punt de vista de xarxes socials orgàniques, on les marques fan post i comenten el que ells volen sense pagar, apps com una alternativa a la seva web, i després el màrqueting que es pot fer a través d'e-mails, newsletters i totes les comunicacions que es fan una a una amb els clients fent servir l'e-mail. I per últim, els blogs, que serveixen des d'un punt de vista SEO, tal com es va explicar a la darrera sessió, i també serveixen per donar coneixement més profund dels serveis, de la política, del que sigui, de les companyies, on es pot explicar una mica millor què fan, no? Després hi ha la part de paid media, que és exactament el que parlarem avui, que és purament publicitat, no? Hi ha publicitat de buscadors, que és paid search, buscadors entesos com Google, que és el principal buscador que es fa servir, però també hi ha Bing, tot i que només un 2% el fa servir. Després hi ha paid social. Paid social és la part pagada de xarxes socials, que és diferent al que es fa des d'un punt de vista orgànic. Retargeting, que després us explicarem. Influencer marketing, que és fer servir gent que té autoritat en el nostre sector perquè parli de la nostra marca o que parli dels nostres productes. I després la part d'afiliació, que és donar descomptes a determinades comunitats perquè aquestes estiguin interessades en comprar productes i en portals. Ara ho explicarem una mica més en detall. I hi ha una tercera pota que és important, que és el earned media, no? Earned media vol dir el que aconsegueixes derivat tant de la teva publicitat com dels medis propis. I és el que la gent diu de tu, no? Són bàsicament mencions, gent que fa referència a la teva marca a xarxes socials, als seus blogs, on sigui. Shares, que és gent que està compartint contingut, links, likes, totes aquestes coses que la gent proactivament o altres marques proactivament estan mobilitzant de la nostra marca, que no té un cost i que ens ajuda a tenir més visibilitat dintre d'un entorn digital. El que avui parlarem és del mix entre earned media i paid media. És important que aquestes coses es treballin sempre juntes perquè hi ha sinergies entre totes dues, no? Hi ha un concepte, sobretot quan la gent comença a fer inversions en màrqueting digital, que és SEO SEM tot junt. I volíem començar per fer una diferenciació en això. El SEO i el SEM són coses diferents i ara explicarem què és realment SEO SEM i per què serveixen cadascuna de les dues, no? De fet, SEO és el posicionament orgànic i SEM, el que habitualment es refereix la gent és PPC, que és pagament per clic, vale? El SEO, es va fer una sessió just abans que aquesta, on teniu tota la informació
si la voleu revisar, però bàsicament el que nosaltres busquem quan fem activitat SEO és tenir un posicionament orgànic del nostre web. Orgànic vol dir que no és pagat i que és Google que ens posiciona en el lloc que ells creuen que és més adient donades certes capacitats o certs esforços que haguem fet des del punt de vista de la marca. És molt important que es treballin en tres aspectes perquè Google ens posicioni correctament. La primera és l'estructura de la pàgina web. S'ha de tenir un sitemap que explica als robots de Google com està estructurada la informació, un menú de navegació ben categoritzat en el que es pugui entendre els productes o serveis que es venen en aquesta web, tenir identificades les graelles o pàgines de categoria ben estructurades, és a dir, separant bé els diferents productes perquè tant Google com els usuaris entenguin fàcilment quins són els productes que s'estan venent. Després hi ha una part que té més a veure amb continguts que Google demana que els continguts estiguin ben desenvolupats. S'han d'incluir paraules claus, les fotografies han de tenir noms que siguin reconeixibles per ells i que siguin explicatives. A més, s'han de treballar bé els descriptius de producte, els descriptius de categories, tot el que fem en aquest sentit ajudarà tant a Google com als usuaris a entendre el que fem i per aquest motiu es posicionarà millor orgànicament. I després hi ha una part més tècnica des d'un punt de vista SEO, però que s'ha de tenir en compte, que és bàsicament les URLs, no? Tenir clar que les URLs han de ser friendly, han de ser fàcilment llegibles i s'ha d'indicar bé a on s'envien aquestes URLs. I també s'han de treballar les metadescripcions i els metatítols. En aquest sentit, són apartats dintre de la plataforma que es fan servir per fer descriptius de fitxes de producte, de categories, de la web o dels serveis que s'ofereixen i des d'aquest punt fer entendible el nostre negoci per a Google. Si això es treballa bé, orgànicament estarem posicionats en posicions altes. Però després hi ha tota la part de pagat. Pagat és PPC, pagament per clic. Això està passant, són inversions de publicitat que passen a buscadors i el que es vol és pagar per aconseguir clics. El que es persegueix en aquest tipus de publicitat és tenir visibilitat. I és molt important que entengueu que la visibilitat es té perquè les primeres posicions d'una cerca a Google sempre són de contingut o gairebé sempre són de continguts pagats. És a dir, si nosaltres paguem per certes búsquedes, per certes paraules, estarem apareixent per sobre dels continguts SEO. Vale? Des d'aquest punt de vista, a PPC, a Google, podem triar paraules per les que estem pagant, podem triar geografies, audiències, i és molt, molt rellevant des d'un punt de vista de tenir molta intenció en on posem les nostres inversions i a qui anem dirigits. També es poden adaptar els textos de tal manera que es puguin anar canviant de forma sistemàtica a mesura que va passant un calendari comercial o unes necessitats de la marca. Aquí hi ha una gran diferència amb l'orgànic, perquè l'orgànic nosaltres no podem definir quins serien els textos. És Google qui els agafa de la nostra web i per aquest motiu no sempre estan treballats d'acord a la temporalitat que es necessita pel negoci. És per això que, des d'un punt de vista de PPC a buscadors, té sentit també fer aquest tipus d'inversions. Hi ha un segon tipus d'inversions, que és a xarxes socials. Bàsicament, Facebook i Instagram són les grans plataformes actualment i ara s'estan desenvolupant noves formes de pagament dintre de TikTok. TikTok serà al futur una de les grans plataformes per les empreses per fer publicitat, ara mateix s'està desenvolupant. Són tipus d'anuncis en el que es vol és transmitir la marca i es fa utilitzant fotografies i vídeos. I és un tipus de contingut molt visual. És important que entengueu que en aquests entorns
no són els usuaris que ens estan buscant a nosaltres, sinó que són les marques que busquen els usuaris. I això fa que els hi aparegui la nostra publicitat mentre estan navegant dintre d'aquestes xarxes socials. És per això que és molt important que es treballi molt bé la part de continguts, des d'un punt de vista d'imatge, de missatges, etc. I després hi ha la part de programàtica. Programàtica, segur que tothom ho ha experimentat alguna vegada quan està navegant per internet. Bàsicament el que fa és que es fica publicitat a espais en pàgines de tercers. És a dir, tu vas a un diari, a una pàgina qualsevol, i als marges d'aquesta pàgina apareixen continguts de marques. Doncs això és la part de programàtica i serveix per donar a conèixer la teva marca i que aparegui a usuaris que han interactuat amb la teva marca allà on vagin a internet. Hi ha algunes discussions en aquest sentit de fins a on s'ha de perseguir els usuaris i últimament, des d'un punt de vista de programàtica, cada vegada més es pot acotar a qui s'ensenya, quantes vegades s'ensenya, durant quants dies s'ensenya aquesta publicitat, perquè si no pot arribar a ser una mica intrusiva. I al final el que vols és que la gent recordi la teva marca o gent que ha afegit o ha vist productes a la teva web que els acabi comprant online. Dintre del PPC, doncs, depenent de les diferents tipologies de marques que tingueu, doncs, les inversions s'hauran d'enfocar entre aquests tres grans formats i definir quina és la inversió que es posa en cada un d'ells. No? Aquí hem posat alguns exemples de com seria una búsqueda a Google de, per exemple, zapatilles Nike. No? El primer que apareix és un anunci de la pròpia marca que de les sabatilles que estem buscant i, si us fixeu, té uns textos que ja estan adequats a la búsqueda que ha fet l'usuari i té extensions, que són aquests links que es veuen a sota, les zapatilles per a mujer, zapatilles per a hombre, etc. Això és molt important perquè les marques poden triar on volen enviar el tràfic d'aquest anunci i el que fan és ficar aquests sidelinks o extensions per enviar als clients on saben que tenen més opcions de tenir èxit des d'un punt de vista de visibilitat de marca o de conversions. Vale? Una vegada es fa scroll, es baixa la navegació, comencen a aparèixer els diferents posicionaments orgànics. Com veureu, no només apareix Nike, apareixen altres players que també tenen aquests productes a la venda. I aquests estan apareixent perquè han treballat bé els seus continguts i el que volen és ser una alternativa al tràfic pagat que apareix a la primera posició. La realitat és que en un entorn mòbil, que és el que habitualment trobem, no? El 80% del tràfic més o menys a Catalunya està navegant en tràfic en mòbils, la posició 1 és la més important, però també és bo tenir cobert aquestes segones i terceres posicions des d'un punt de vista orgànic. I per últim, com us dèiem abans del Earned Media, també apareixen publicacions que pertanyen a tercers. No? Per exemple, aquí hi ha un exemple d'un blog que fa referència a aquestes sabatilles i que explica aspectes tècnics i després fa links a on es poden comprar. Aquesta publicació no és de la marca propietària de les sabatilles, sinó que és gent que el que fa és posicionar bé des del punt de vista del seu blog i genera contingut atractiu per a audiències i després la redirigeix a on consideren més oportú. El mateix passa a social media o xarxes socials, tal com hem comentat abans. Aquí a l'esquerra trobeu un anunci a Facebook que ens apareixerà dintre del nostre feed, dintre del que nosaltres estem navegant i és basat en els nostres interessos o en el tipus d'audiència que som. I apareix com si fos una publicació orgànica, però la realitat és que és contingut de pagament. A la dreta està el que parlàvem abans d'anuncis de programàtica. Aquest anunci, per exemple, de Repsol està apareixent a un diari
i no té res a veure amb les nostres búsquedes ni amb el que estem interessats, però el que volen és tenir visibilitat dintre de plataformes que tenen molt tràfic recurrent dia a dia i des d'aquí poder estar explicant les seves, els seus serveis. És molt important que aquests continguts no siguin invasius. Ja s'està treballant en que puguin conviure bé amb el que els usuaris volen fer perquè tinguin èxit aquestes publicacions. I el darrer anunci és un banner també de programàtica que està apareixent a una web on es poden descarregar fitxers o optimitzar fitxers. Aquesta gent, a part d'oferir aquests serveis gratuïts, el que fan és que tenen espais de pagament per les marques i aquestes marques poden oferir els seus productes directament, com veieu aquí. Tot això és com un concepte molt bàsic d'on es poden fer les diferents inversions dintre del màrqueting digital. Però la realitat és que té un punt més de complexitat, que és l'embut de conversió. Hem d'entendre que els usuaris no estan tots sempre al mateix lloc respecte a comprar productes online. És a dir, alguns tenen major coneixement de les marques, alguns no en tenen gaire, estan com més allunyades. No? I això és el que es treballa des d'un punt de vista de conversió, agafant els tres aspectes que parlàvem abans, es treballa en diferents formes de relacionar-se amb aquestes audiències. Aquest és un gràfic molt senzill, però que exemplifica bé el que estava explicant. A l'esquerra teniu compradors, gent que pot estar interessada en els vostres productes. La realitat és que des de que us coneixen fins que decideixen comprar, van per un camí que és el que nosaltres entenem per l'embut de conversió. I el que hem de tenir és una conversació rellevant amb ells. I aquí entren tant totes les fonts que vèiem abans, les pagades, les orgàniques, les mencions que fan la resta. No? Per exemple, fem el camí que farien aquests clients. No? Ens coneixen a través de xarxes socials, interactuen amb la marca, potser ens segueixen, potser veuen les nostres publicacions, però no ens segueixen, després segueixen fent la seva vida i un dia ens consideren, no? I se'n recorden d'aquella marca que han vist a xarxes socials i ens busquen a través de buscadors. Des d'allà arriben a una botiga online, que és la nostra, i veuen els nostres productes, però ningú garanteix tampoc que sigui en aquest moment en què ens comprin. No? Pot ser que després vagin a marketplaces i allí ens tornin a trobar, pot ser que tornin a les xarxes socials. Sigui com sigui, és un procés en el que van entrant fins que al final estan en condició de convertir. I és en aquest moment en què acabaran fent una compra dels nostres productes, sigui en qualsevol dels canals que tinguem com a empresa. No? Pot ser a una botiga física, pot ser a una botiga online o pot ser a un marketplace si és que nosaltres tenim els nostres productes disponibles. El que és important és que entenguem que en aquest camí, des d'un punt de vista de la publicitat digital, es pot impactar aquests usuaris per fer que a poc vagin baixant fins a la part de convertir. I és el que ara veurem en les següents diapositives. Hi ha tres grans blocs dintre de l'embut, com veiem abans. Hi ha la part de conèixer, després hi ha la de consideració i després la de convertir. I ara el que farem és veure com juguem aquestes tres fonts que hem explicat abans dintre de cadascun dels tres passos de l'embut de conversió. Començarem amb la part de coneixement i notorietat de marca. El que es vol és aconseguir que audiències que són afins a nosaltres ens coneixin, que ens tinguin al seu radar, que sàpiguen que existim. I això està molt allunyat encara de comprar. El que volem és que en un món en què ells no saben que nosaltres existim, de sobte apareixem. Això són campanyes de marca pagades, i van molt vinculats a l'essència de la marca. No parlem encara de productes, parlem més dels valors i es fa a través de continguts molt visuals, tant sigui fotografia com vídeos. També això ho treballem en col·laboracions amb influencers o amb altres marques que puguin tenir reconeixement i que, amb les que podem col·laborar, o també a través d'afiliats, que són gent que parlarà de la nostra marca a canvi d'una comissió. Vale?
L'objectiu aquí és que els consumidors o les audiències que hem decidit nosaltres que són interessants per nosaltres i que estan en entorns bàsicament socials, sigui Facebook, Instagram, TikTok, fins i tot podria ser YouTube, és que vegin els nostres anuncis. No cal ni tan... O sigui, no perseguim ni el clic. El que volem és que hi hagin impressions i que vegin que nosaltres existim. I després ja treballarem perquè interactuïn en les següents fases de l'embut de conversió. Que és en aquest segon punt, que és el de consideració. No? El que volem és, una vegada tenim usuaris que han estat impactats amb campanyes de marca, que facin clic en aquestes campanyes i que arribin a la nostra web on vulguem que estiguin arribant i que després naveguin per la nostra web. És molt important que aquesta part de l'embut sí que ja va més orientada a interactuar amb la marca. Volem que aquestes audiències coneixin els nostres productes, que naveguin per la nostra web, que considerin comprar, tot i que encara no estan en disposició de fer-ho. No? Hi ha un indicador molt clau en aquest sentit, que és aconseguir nous subscriptors. Subscriptors vol dir gent que deixa el seu email perquè nosaltres els hi mantinguem informats sobre novetats, descomptes, el que sigui. Això ja demostra que aquestes audiències a les que estàvem impactant des de la part de coneixement i notorietat de marca, quan arriben a consideració, ja estan deixant un email perquè els hi sembla interessant la nostra proposta de valor. Com deia abans, els indicadors d'èxit són visites al site, interactuar amb productes, visualitzar productes. Quan més productes vegin, millor, perquè més informació tindran sobre la nostra marca. A més, ajuda a posicionar la nostra web des d'un punt de vista orgànic. I el darrer punt seria que subscriguin a la nostra newsletter o fins i tot que es registrin. La realitat és que és difícil que algú registri donant totes les seves dades sense fer una compra, així que si un molt bon indicador és que deixin el seu email per rebre les newsletters. I després hi ha la tercera part del funnel de conversió, que aquí sí que l'objectiu principal és aconseguir una compra. No? Tenim uns usuaris que hem acompanyat des de dalt de l'embut fins a aquest punt i el que volem és que ara que ja ens han considerat, que ja ens coneixen i que han vist els nostres productes, que acabin comprant-los. I segons com, també com treballar per una segona o tercera compra, no? Que hi hagi recurrència en la compra dels nostres productes. Això es pot fer de diferents formes. No? Ja, si els usuaris s'han subscrit a la nostra newsletter i els estem enviant newsletters comercials, doncs un indicador d'èxit seria que tinguin un alt open rate, no? que és que els usuaris entren dintre d'aquesta newsletter que els estem enviant i després que tinguin un bon CTR, no? Que és el click-through rate, que això vol dir que els usuaris cliquen el contingut que tenen a la seva newsletter i després estan arribant a la web. Si treballem bé això, si aconseguim que una newsletter tingui bon open rate i CTR, quan arriben a la web és molt probable que tinguin ratis de conversió i de vendes molt alts per nosaltres, perquè són fonts de tràfic que funcionen molt bé si els continguts són rellevants. Després, òbviament, un indicador molt important de conversió és que hi hagi una primera compra per al cas de nous visitants o gent que estava subscrita però mai no ens havia comprat i després com treballem la recurrència de la compra, perquè tots aquests esforços que es fan dintre d'un embut de conversió des del coneixement de la marca, la consideració i després la conversió són esforços que es fan fent servir publicitat i això té un cost d'adquisició i el que volem és, ja que hem fet aquest esforç per aconseguir audiències noves, portar-les a la nostra web i després que vegin productes i que acabin comprant, és molt important que treballem també en la part de recurrència, perquè el que estarem fent és que el cost de l'adquisició sigui més eficient. Si no tenim focus en la recurrència de compra, sempre estarem anant a buscar audiències noves i això és molt més car per les marques i és poc sostenible. El que veurem ara és, dintre d'aquests tres grans blocs que hem parlat, el de coneixement, consideració i conversió, com podem fer servir paid media, owned media i
earn media dintre de cada un dels blocs. Tenim en compte, hem de tenir en compte que els usuaris estan a cada moment de l'embut en un moment de relació amb les empreses diferent. Tornem a començar per la part de coneixement i notorietat de marca. Us recordo que en aquest sentit estem anant a audiències noves que no ens coneixen i que el que nosaltres volem és aparèixer en el seu món i que ens comencin a tenir en consideració i que ens coneguin. No busquem res més que aparèixer. ¿Vale? I això ho jugarem amb les tres diferents fonts que us explicava abans. A nivell de paid media, es poden fer anuncis a Google, es poden fer anuncis a social, tant a Facebook com a Instagram, i també es pot fer programàtica. Les búsquedes a Google, en aquest sentit, són búsquedes genèriques, és a dir, són búsquedes que no contenen la paraula o el nom de la nostra marca, perquè com les persones a les que anem no ens coneixen, és poc probable que estiguin buscant samarretes o el producte que sigui amb el nom de la nostra marca. El que farem és fer publicitat genèrica, i això seria només pagar per búsquedes que no contenguin la nostra marca. Per exemple, comprar samarretes, comprar abrics, comprar el que sigui el nostre producte. Què ocorre? Què passa amb això? La realitat és que és publicitat que té un retorn molt, molt baix, però ens permet aparèixer per aquest tipus de búsquedes. La realitat és que el que és més eficient, tot i que no sigui enfocat a conversions, és fer aquestes inversions de coneixement o notorietat de marca a social, tant sigui a Facebook com a Instagram. El que farem és determinar quines són les audiències a les que ens dirigim, amb els atributs que nosaltres vulguem, sigui d'edat, d'interessos, de ubicació geogràfica, i treballarem a impactar aquestes audiències amb continguts de marca, en el que expliquem de forma molt ben treballada quins són els nostres valors, quina és la nostra proposta de valor, quins són els nostres productes. I això han de ser anuncis molt ràpids que vagin directes a donar el missatge als usuaris. Heu d'entendre que aquesta publicitat estarà apareixent en stories, en publicacions, que estan sempre en la navegació d'aquests usuaris. I tenim pocs segons per aconseguir la seva atenció. Després hi ha la part de programàtica, que a més la podem vincular amb paid social. És a dir, podem fer que la gent que ens hagi vist o interactuat amb nosaltres en anuncis a social, després vegin els nostres anuncis a programàtica. És a dir, primer fem un impacte a xarxes socials, després perseguim aquestes persones per la navegació que facin a les diferents webs dintre d'una navegació que facin online. Vale? És molt important que aquesta part de social la combinem amb activitats d'on media. I això és treballar també molt bé tota la part de xarxes socials orgàniques. S'ha de treballar per generar comunitats a Facebook, Instagram i TikTok, YouTube, etc. I una vegada tenim aquestes audiències, hem de fer continguts que siguin rellevants per elles. I tenint en compte els continguts que també estem fent des d'un punt de vista de paid social, perquè el que volem és que hi hagi una coherència amb el que estem explicant a les nostres audiències. També es poden treballar continguts en blogs que ens donen l'oportunitat d'explicar millor els nostres productes, i si tenim usuaris subscrits a les nostres newsletters, fer-los arribar també informació rellevant. La part de social, tant de pagament com orgànica, molta gent l'està treballant ara amb influencers i és recomanable treballar-la amb influencers. És important triar bé els influencers, saber quines són les nostres audiències, quins són els valors que nosaltres volem transmetre, i basat en això, buscar influencers que ens representin bé i que sàpiguen explicar molt bé quins són els nostres productes i per què ells els recomanarien. El cost en influencers varia molt depenent del tipus d'influencers que es triï. Hi ha gent que ho fa
a canvi de producte. Hi ha gent que està cobrant per tipus de publicacions. És un món bastant ampli, però segur que hi ha fórmules de treballar amb gent que tenen audiències que a les marques els hi interessa i que tenen autoritat per parlar dels nostres productes. En aquest sentit, els influencers estan a les xarxes socials, però també hi ha blogs de tercers, de terceres companyies, que podrien ser interessants perquè facin o utilitzin continguts nostres que després ens facin referència i ens portin a la, tràfic a la nostra web. I per últim hi ha tota la part de com aconseguir que els nostres continguts tinguin shares de tercers, no? Que per aconseguir difusió de tot el que estem treballant. Des d'un punt de vista de consideració, des d'un punt de vista de quins són per aquestes tres fonts, en aquest punt del funnel, com ho treballarien en esforç, objectius, formats principals, mesures i impactes, és una mica ja el que he explicat, però és un molt bon resum, no? A Google Ads el que farem, com deia abans, és cerques de marca i genèriques, bàsicament de genèriques. L'objectiu és donar a conèixer la marca amb anuncis de text i el que volem és impressions. Impressions vol dir que apareguin els nostres anuncis, tot i que no cliquin en ells. L'impacte d'això és molt alt perquè aconseguim arribar a audiències rellevants. Des d'un punt de vista de paid social, ja sigui a Instagram, Facebook o altres, l'esforç va dedicat a noves audiències i és aquí on hem de triar bé quines són aquestes audiències a les que volem arribar. L'objectiu, com dèiem abans, és donar a conèixer la marca i farem servir imatges i vídeos molt vinculats a l'storytelling de la nostra marca. I apareixeran a carrusels i també a stories dintre de les diferents xarxes socials. El que volem és impressions per tot tipus d'imatges i visualitzacions si és que fem servir vídeos. Ens interessa que vegin quan més... si aconseguim que vegin tot el vídeo, doncs això seria magnífic perquè ja està denotant un interès i això és mesurable des d'un punt de vista del performance de les campanyes que estem fent a paid media. I a programàtica, doncs igual, no? Anem a noves audiències per donar a conèixer la marca, es poden fer servir imatges i vídeos també i el que volem són impressions. I això és que apareguin els nostres continguts en aquestes pàgines de tercers i que serveixin per donar aquesta notorietat de marca per a audiències noves. Si baixem una mica des d'un punt de vista de l'embut de conversió i ja entrem a la part de consideració, els canals que farem servir són els mateixos, paid media, owned media i earned media. Però anirem una mica més enllà respecte al que hem fet en l'anterior part de l'embut. Farem Google Ads a buscadors. Aquí entra Google Shopping, que s'està movent a Performance Max, però és una nova forma de visualitzar productes a Google. Després també es pot treballar la part de retargeting i un altre cop page social, tant a Facebook com a Instagram, i la part de programàtica. On Media és molt similar al que parlàvem abans. No hi ha gran diferència en canals On Media entre coneixement i notorietat de marca i consideració, perquè sempre és aconseguir que tercers estiguin parlant de nosaltres o que nosaltres fem continguts rellevants per a aquestes audiències. Passa el mateix amb la part d'On Media, d'influencers i blogs de tercers. Si anem a la taula que explica una mica els diferents formats, veureu que hi ha diferències respecte al que us estava explicant de l'anterior part de l'embut de conversió. A Google Ads, aquí sí que anirem a cerques de marca i el que volem és que totes les búsquedes que hi hagin de producte més la nostra marca o paraules que siguin la nostra marca hem d'aparèixer. I hem d'aparèixer per assegurar que aquesta primera posició la tenim coberta nosaltres i que apareixem nosaltres per davant de tercers. Perquè així aconseguim tenir garantida la primera posició dintre dels buscadors. I això és molt, molt rellevant des d'un punt de vista de buscadors a mòbil, no? on hi ha molt menys espai i tenim que garantir que apareixem aquí
aquesta primera posició. La segona part és la part de shopping. Google ha llançat, o va llançar fa temps, un format en el que per determinades búsquedes de la nostra marca i el nostre producte apareixen, abans dels anuncis de text, apareixen productes de la marca i són clicables. Aquests formats tenen molt bona conversió i perquè el que fan és que sigui molt rellevant pels usuaris, no? Perquè donada una búsqueda els hi estem portant directament a una fitxa de producte on poden veure els detalls del producte, el preu i afegir-lo a la seva bossa. Vale? L'objectiu principal aquí és donar a conèixer la marca i moure tràfic de buscadors a la nostra web. El que volem és que si aconseguim treballar bé això i aconseguim portar tràfic a la nostra web, després podem treballar la part de remarketing. Remarketing el que fa és, si hi ha usuaris que hem aconseguit portar a la nostra web i han vist productes, els podem després impactar amb continguts en la resta de la seva navegació. Vale? I que intentar aconseguir que tornin i que finalment acabin de la seva compra. Els formats principals són anuncis de text i aquí hauríem d'afegir la part de Google Shopping, que són més visuals i tot i que perquè tenen la fotografia de producte, descripcions i preus. Perquè això funcioni s'ha d'enviar a Google el que es coneix com un feed de producte, que són les especificacions del producte, no? el seu nom, la seva descripció, el preu i fotografies. I el que volem és impressions i clics. La gran diferència respecte al pas anterior és que aquí volem clics, que aquests clics es tradueixen en tràfic a la nostra web i més opcions de convertir. A Paid Social, el que farem és treballar sobre les audiències noves que venim treballant en l'embut de conversió i aviam si aconseguim que cliquin i que arribin a la nostra web per després fer remarketing. El que volem és crear llistats d'usuaris que han interactuat amb la nostra marca i des d'aquests llistats poder-los anar impactant amb noves publicitats. El que farem amb aquesta nova publicitat a xarxes socials és que serà menys de marca i més de producte, perquè entenem que aquests usuaris estan menys a prop de comprar els nostres productes. Els indicadors principals són impressions, visualitzacions i clics, com vèiem abans en Google Ads. L'impacte d'aquest tipus de publicitat és més baix, és mig, i el motiu perquè no sigui tan efectiu com Google Ads és que volem treure els usuaris d'on estan, els volem treure de les xarxes socials i portar-los a la nostra web. I això és més difícil, és menys probable, perquè nosaltres, com parlàvem abans, estem apareixent en les seves publicacions i el que els usuaris no volen habitualment és sortir d'Instagram o sortir de Facebook per anar a una web d'un tercer. I és per aquest motiu que és més complicat aconseguir aquest tràfic. El que passarà segurament és que interactuaran, se'ls obrirà la web del navegador que hi hagi dintre de la seva plataforma, sigui Instagram o Facebook o el que sigui, i després no navegaran per la web, segurament ho tancaran. Però això, aquest comportament, el que després veurem és que quan tornin a la nostra web, segur que ja han visitat els nostres continguts o han vist anuncis nostres a través de social. I és per això que té un valor la part de fer paid social, tot i que tingui menys impacte o menys capacitat d'enviar tràfic a la nostra web. Respecte a programàtica, és el que estàvem explicant abans, donar a conèixer la marca, fer servir aquests llistats que parlàvem abans de paid social i fer que aquesta gent, quan surti del seu entorn de xarxes socials i navegui per altres webs, apareguin els nostres continguts. I és aquí on podem aconseguir aquest clic i que arribin a la nostra web. I si no, el que aconseguirem és que tenir notorietat de marca i que en algun moment ens estiguin buscant a través de buscadors quan ja tinguin una intenció clara d'anar a trobar-nos. I després hi ha la tercera part de l'embut de conversió, que és la que va enfocada directament a la venda, no? A acabar de convertir els usuaris que hem treballat en les diferents parts de l'embut. Els canals són els mateixos que hem parlat fins ara,
però un altre cop la forma de fer-lo servir serà diferent. Des d'un punt de vista de paid media, aquí hi ha molta, molta més inversió a Google Ads i Google Shopping, perquè són els que tenen capacitat real de convertir, perquè són per búsquedes d'usuaris que estan buscant la nostra marca, els nostres productes, i tenen una intenció molt clara d'anar a la nostra web. Des d'un punt de vista de paid social, tant a Facebook com a Instagram es poden mantenir les inversions, però seran molt més baixes que en etapes anteriors de l'embut de conversió. I on sí es faran inversions en publicitat d'acord al que s'està fent a Google és a programàtica, perquè aquí tenim també moltes opcions de perseguir els usuaris i que acabin convertint. La part d'on media, en aquest sentit, té menys dependència de xarxa social, igual que paid media i dels blogs, però entra a jugar un paper molt rellevant les newsletters, perquè des d'un punt de vista de newsletters podem ser molt efectius en els missatges que enviem als usuaris que estan registrats. Podem fer segmentació d'audiències, podem enviar missatges diferents per tipologia de clients, si són compradors, no compradors, per edat, per interessos, etc. I des d'aquest punt de vista, les conversions són molt, molt altes. I en Earned Media, la realitat és que és poc probable que aconseguim conversions perquè estan passant a través d'influencers i de blogs de tercers, però sempre s'ha d'anar treballant aquesta part també del tràfic. Si veiem com treballem o com seria el resum de Medis, a Google Ads anirem molt a cercar a búsquedes de marca. Hem de cobrir aquí sí o sí totes les búsquedes de marca. També podem anar a buscar paraules de competidors nostres i aparèixer o competir amb ells per aparèixer en les primeres posicions. S'ha de fer un exercici molt tècnic d'assegurar quines són les paraules per les que volem estar fent esforços en publicitat i tenir molt clar quins són els textos amb els que apareixem, les extensions, on enviem aquest tràfic, etc. Google Ads, en aquest sentit, és la font que millor ens pot donar conversions si la comparem amb paid social, no? Perquè són gent que tenen una intenció molt clara i estan buscant la nostra marca. També des d'un punt de vista de shopping es pot treballar bé, s'ha d'assegurar que estem enviant la informació a Google amb els nostres productes de forma diària. Si venem fora de territoris de fora de Catalunya o d'Espanya, també es pot enviar amb preus locals dels altres països. El mateix passa amb els anuncis, que es poden fer en diferents idiomes, etc. I després hi ha la part de remarketing per assegurar que si tenim usuaris que ens han vist, que els estem perseguint per allà on estiguin navegant dintre de les seves rutines diàries, no? Aquests anuncis bàsicament són de texta i el que estan perseguint són transaccions i vendes. Medirem l'èxit o el fracàs d'aquestes inversions basat en la conversió i el ROAS, el retorn de la inversió sobre sobre el que estem invertint en publicitat. I té un impacte molt alt. Aquí s'aconsegueixen retorns d'inversió alts. Després, a paid social, com deien, la inversió l'haurem deixat baixat respecte a l'embut de conversió que vèiem abans, de les diferents opcions que vèiem abans, perquè té menys opció d'aconseguir transaccions, és un impacte baix. I l'únic que volem és aconseguir visibilitat de la marca. Des d'un punt de vista de programàtica és igual, no? Com anem a noves audiències i remarketing, baixarem la inversió que fem en aquest tipus de publicitat i anirem a transaccions, però l'impacte que pot tenir és baix també. I després hi ha la part d'afiliació que apareix aquí en aquesta etapa que no hem parlat fins ara, no? Afiliació, com funciona, és que nosaltres generem codis de descompte, promocions d'enviament, qualsevol cosa que sigui atractiva des d'un punt de vista comercial, i les posem visibles a webs de tercers
on estan, on es troben totes les ofertes de les diferents marques. El que trobem aquí són audiències que només s'estan movent per comprar online a través de descomptes. Són gent que el que busquen són cupons i el que volen és fer la seva compra fent servir aquests cupons d'afiliats. No s'han de fer promocions específiques per ells, és molt probable que hi hagin promocions d'enviament o algun producte descomptat dintre la nostra web. El que farem és informar aquests afiliats de que això està disponible i així aconseguirem tràfic que sigui rellevant per nosaltres i que tingui un interès alt en comprar els nostres productes. Aquí és impossible fer marca o és molt difícil fer marca. El que habitualment passa és que és gent que té un interès de, no només en el producte, sinó en preus, i el que busquen és ofertes i productes descomptats. Però té un impacte mitjà en la capacitat que tenim de generar transaccions a la nostra web. I després, com deia abans, està la part de newsletter, no? Newsletter és molt important des d'un punt de vista de conversions. És la font que, si es treballa bé, pot tenir millors conversions de totes. S'ha de cuidar molt com es comunica amb aquesta base de dades per no cremar-la, ser molt rellevants en els missatges, tenir clar a qui se li envia quin missatge i tenir també clar quina és la base de dades que tenim. No tota la base de dades té el mateix nivell d'activació. Hi ha gent que obre habitualment les newsletters, hi ha gent que no les obre mai. Doncs si aquest és el cas, s'han d'enviar missatges o newsletters diferents per cadascun i intentar activar la gent que està adormida o mantenir la gent que sí que té una activitat amb nosaltres a través de la newsletter. És una molt bona oportunitat per mantenir una conversació rellevant amb els clients. I és un mix entre fer marca i ensenyar productes. I també serveix per transmetre molt bé la imatge de la nostra marca. Els indicadors principals d'èxit, com dèiem abans, és el rati d'obertura dels emails, open rate, i els clics. I des d'un punt de vista d'on estem a l'embut de conversió, també podem medir les conversions i els ingressos que aconseguim d'aquestes newsletters. No oblidem que darrere de cada newsletter hi ha un tipus d'usuari. I aquí es pot fer una anàlisi de la tipologia dels usuaris que tenim, quin és el número de comandes que ens fan durant un any, quin és el seu quants productes ens estan comprant, la despesa mitja, etc. I amb això poder anar filant prim i enviar newsletters que siguin més rellevants per ells. Després, si mirem quines són les mètriques i que es fan servir per l'anàlisi de les inversions, doncs són totes les que hem estat parlant abans, no? Però aquí el que volíem era fer un resum perquè estiguessin clares per tothom. Impressions és bàsicament el nombre de vegades que un anunci es mostra a usuaris sense que sigui necessari que interactuïn amb ells. Només el fet d'aparèixer es considera una impressió. Són per campanyes de notorietat de marca, d'upper funnel o de la part més alta de l'embut. Això habitualment passa a paid social, és on més opcions tenim de guanyar impressions, programàtica i anuncis també a cercadors. El segon indicador són els clics. I els clics és el fet de que un client, una vegada veu l'anunci, clica en ell, no? I el que volem és saber el nombre de vegades que un usuari clica en un anunci. Aquestes campanyes que persegueixen clics ja estan una mica més a baix a nivell de funnel o de l'embut, estan tant a la part de consideració com a la part de conversió. I són per anuncis a buscadors i a paid social. A paid social ja veureu que hi ha, en aquest tipus d'anuncis hi ha botons on posa clic aquí i el que volen és que la gent surti de social i arribi a les webs. Els buscadors es treballen molt bé la part d'extensions per aconseguir clics dintre d'aquests anuncis. Després està la part de programàtica que ja hem parlat i l'email marketing. Els emails sense clic
no serveixen de gaire. Necessitem que hi hagin clics i els emails el que necessitem és començar una història, explicar part del que volem dir, aconseguir l'atenció de les nostres audiències i que facin clic per acabar la història a la nostra web. I això és molt, molt important, no explicar-ho tot en una newsletter perquè és difícil que si ho fem tinguem èxit. Després hi ha el click-through ratio, que això mostra, és el ratio que mostra la quantitat de vegades que un anunci rep un clic respecte a la quantitat de vegades que s'ha mostrat. És els clics que parlàvem abans és en valor absolut, això de click-through ratio té a veure amb el número de clics en base a, a quantes vegades es mostra aquesta publicitat. El que volem aquí és consideració i conversió, aconseguir que hi hagin aquests clics i això està passant tant a cercadors com page social com programàtica. I també a la part d'email marketing. El click-through ratio és molt, molt important des d'un punt de vista de l'email marketing. I el darrer és les conversions. Conversions entesos com número de transaccions sobre un tràfic determinat. És molt important que això ho tinguem molt clar. La conversió és un indicador que trobareu sempre a Google Analytics i a diferents eines de medició i és el que determina per moltes fonts i per moltes inversions si són efectives o no ho són. Òbviament, això passa en totes les fonts, sigui paid social, programàtica, email marketing, afiliació o també la part d'anuncis a buscadors. Com veieu, aquests indicadors fan referència també als diferents passos que hi ha dintre de l'embut. I és important que quan nosaltres decidim que anem a fer certes inversions d'upper funnel, de consideració o de conversions, estiguem utilitzant els indicadors adequats. Perquè si fem publicitat que té a veure amb la part més alta de l'embut i li estem demanant conversions, no aconseguirem bons resultats. Això és una cosa que és molt, molt important. Entendre bé les diferents accions, on estan dintre del nostre embut de conversió o de l'embut de navegació dels usuaris i posar bons indicadors, sapiguent que quan més amunt, menys conversions i quan més avall, més a prop estem de les conversions. I això són coses que són molt importants per treballar tant internament com després amb les agències, si és que es fan servir agències per mesurar o per fer campanyes i després mesurar-les. Uns altres indicadors que són importants i que han sortit a la conversació avui són el cost per clic, el cost d'adquisició i el ROAS. Aquests són indicadors que són necessaris per entendre l'efectivitat dels nostres anuncis i per entendre com els nostres pressupostos de màrqueting, com els podem fer servir. El primer de tot és el cost per clic. El cost per clic és cada vegada que un usuari fa clic al nostre anunci, això té un cost. I aquest és el cost per clic. És molt important que entenguem quin és el cost per clic de les paraules per les que estem fent inversions. I canviarà molt aquest cost si depenent de per quines paraules estem fent aquestes inversions. És a dir, si nosaltres fem inversions per paraules que corresponen amb la nostra marca, aquest cost per clic habitualment serà el més baix. Si nosaltres fem inversions pagant per paraules genèriques, depenent de com de genèriques siguin i de quantes marques estiguin pagant per aquesta paraula, aquest cost serà més alt. Si tenim això en compte i tenim un pressupost d'inversions a buscadors, hem d'entendre les paraules per les que estem fent inversions i el pressupost que tenim per fer bé l'assignació d'aquests recursos. El que no volem és pagar per paraules que són molt cares i no tenen retorn per nosaltres. O no pagar per paraules que són molt econòmiques per la nostra marca, però que hi ha tercers que sí que les estan pagant i estan apareixent per sobre nostre en posicionament orgànic. Això és una mica tècnic, però si s'entén bé l'indicador, després es poden tenir les conversacions que calgui amb les diferents agències que faran per nosaltres les inversions.
però és molt important que entenguem que el CPC, el cost per clic, és el que diluirà o no les nostres inversions en màrqueting per buscadors. Els medis que on es poden fer servir, on es fa servir el CPC, és paid social, programàtica i anuncis de cercadors. Així que és clau que això ho tinguem ben controlat. El segon punt també és molt important, que és el cost d'adquisició de clients. Molta gent fa inversions, calcula el seu cost per clic, però no sap dir quan li està costant cada venda, no? Quan està costant aquesta primera venda d'un usuari, que és bàsicament aquest cost d'adquisició. El que estem medint és, donada una inversió, quan trigo a tenir una venda o les vendes sobre la inversió. I això t'està dient si estàs sent eficient o no en aquest cost. Hem de tenir clar un tercer element en el cost d'adquisició, que és el ticket mig. És a dir, si el nostre cost d'adquisició és, per exemple, 80 euros i el nostre ticket mig és de 40, estem perdent diners. I pot ser que estigui bé treballar amb aquest cost d'adquisició sempre i quan tinguem una estratègia d'aconseguir una segona compra. I sapiguem que si el cost d'adquisició és 80 i el tiquet mig és 40, amb la segona compra encara no estem guanyant diners. Només guanyarem diners a partir de la tercera. Hi ha diferents estratègies en aquest sentit i depèn molt de la maduresa de les diferents marques, de la capacitat que tinguin les marques d'aconseguir clients nous, però és molt important que sapiguem quan ens està costant aquesta compra d'un usuari en base al nivell d'inversió que estem fent als diferents formats, no? I això, òbviament, canviarà depenent del tipus de medis que estem fent servir. És a dir, habitualment, el cost d'adquisició a social és més alt que el cost d'adquisició a anuncis de cercadors. Per què? Perquè social és un medi que és més de donar a conèixer la marca, és més de la part alta de l'embut i com és més d'aquesta part, està menys vinculat a conversions i per aquest motiu el cost d'adquisició és més alt. Els anuncis en buscadors, com és més vinculat a la venda, té un cost d'adquisició més baix. I aquí s'ha de treballar molt bé el mix d'inversions en tràfic, campanyes i indicadors que parlàvem abans. L'últim és el ROAS, que és indispensable per entendre si les nostres inversions en màrqueting són eficients o no. El ROAS es pot calcular per totes les campanyes juntes o per cada tipus de campanya. La nostra recomanació és treballar-ho per tota la tipologia de campanyes, perquè el ROAS és diferent, un altre cop, depenent del tipus de medis en què estem fent inversions. Anem primer a la definició, no? El ROAS és la facturació aconseguida per cada euro invertit en una campanya. Això el que ens està indicant és, per cada euro que fico, quan és el meu retorn en euros. La realitat és que el ROAS en social és molt baix, perquè no estem fent aquestes inversions per aconseguir un retorn de la inversió directa, sinó que el que estem fent és aconseguir arribar a audiències noves que no ens compraran en aquest moment. Per això nosaltres recomanem que el ROAS l'estem medint per cada tipus de medi. El ROAS a anuncis a cercadors o a programàtica ha de ser molt més alt. I s'ha de medir molt bé aquest ROAS de forma diferenciada per tipologia de medi. Després es pot fer la mitja del ROAS pel total de la inversió i el total de medis, però és important que tinguem una capacitat d'entendre el ROAS per cadascun dels medis. Aquests tres conceptes són indispensables per poder tenir conversacions amb agències i ser eficients des d'un punt de vista de la inversió que fem en màrqueting digital. Si això no s'entén, és poc probable que tinguem èxit des d'un punt de vista de a quines audiències anem, què els estem demanant i com aconseguim fer créixer el nostre negoci en palanques de màrqueting digital pagat. Després hi ha altres indicadors que la gent té, o habitualment les empreses tenen més per la mà,
El primer de tots són els seguidors o fans, això és el número de persones que t'estan seguint a les diferents xarxes socials. Moltes companyies venen treballant en això des de fa molts anys i tenen molt clar què significa. El que s'ha de fer des d'un punt de vista dels seguidors és tenir un coneixement de qui són, quines són les seves característiques i atributs, interessos, i en base a això fer publicacions que siguin rellevants per a ells. Molt, molt important des d'un punt de vista de xarxes socials i especialment a Instagram, l'algoritme està desfavorint la visualització de les publicacions orgàniques en favor de publicacions de pagament. I cada vegada les marques tenen més difícil arribar amb continguts orgànics. És per aquest motiu que és molt important que es treballi bé la part de social paid i orgànic des d'un punt de vista holístic. Després hi ha interaccions. Interaccions és el número de vegades que els nostres seguidors fan like o fan un comentari o deixen algun tipus de feedback en el nostre contingut. Aquestes interaccions són molt importants perquè el que fan és demostrar-li a Facebook, a Instagram o a la xarxa social que sigui que aquells continguts són rellevants per a les nostres audiències. Si aconseguim que hi hagin interaccions, tenim més opcions que aquest contingut sigui visible per a tots els nostres seguidors. Des d'un punt de vista de les interaccions, també és un punt important entendre que es poden fer publicacions orgàniques que, si tenen moltes interaccions, les podem convertir en publicacions de pagament. I això és fer servir el mateix contingut, però donar-li la capacitat d'arribar a noves audiències assignant-li un pressupost. Això és una cosa que, des d'un punt de vista de Facebook i Instagram, s'està treballant molt i són continguts que són molt vàlids perquè ja estan testejats amb les nostres audiències i és més probable que funcionin que no un contingut que estem fent des de zero. I per últim estan les impressions i visualitzacions, que és el nombre de vegades que el nostre contingut s'està mostrant a xarxes socials, molt similar al que ja hem parlat abans en aquest sentit. Un dels darrers punts que volíem parlar amb tots vosaltres és el tema de la gestió d'agències. Trobem moltes empreses que fan inversions en publicitat digital, moltes tenen agències i no saben com gestionar-les. El món de les agències és complex, però és necessari perquè també tenen unes especificacions tècniques a l'hora de configurar els anuncis que és molt, molt probable que nosaltres no tinguem dintre de casa. I el que hem d'aconseguir són tenir agències de confiança que entenguin el nostre negoci i des d'allà puguin fer les accions de màrqueting digital pagat més eficients possibles. Si no teniu agència o si voleu canviar d'agència o si no sabeu si la que teniu us funciona o no, hi ha com una guia bàsica que nosaltres volíem compartir, que és com s'ha de triar una agència. És molt, molt important que quan un vol anar a buscar una agència sàpiga per què la vol, per què els contractem i quines són les coses que necessitem d'aquesta agència. Això canviarà molt depenent del tipus de companyia. Hi ha companyies que tenen més coneixement digital, hi ha companyies que en tenen menys. En base a això, és el que s'ha de definir per què vols una agència. És molt important que es transmeti bé quina és la situació actual de la nostra marca, per què volem invertir en publicitat i què esperem aconseguir. És molt important que aquestes conversacions es tinguin des del primer moment i es puguin fixar bé els objectius, tant a curt com a mig com a llarg plaç. Aquest és un exercici que s'ha de fer dintre de les empreses. Quan això està clar, es poden després trobar o parlar amb diferents agències. Nosaltres recomanem no parlar només amb una. És important tenir un parell o tres d'agències amb les que tenir aquestes conversacions, perquè dintre del món de les agències hi haurà diferents punts de vista i la conversació serà més rica si es parla amb diverses agències que en comptes de fer-ho només amb una. És molt important que es facin totes les preguntes que surgin durant aquest procés.
que s'expliqui el nivell de maduresa que hi ha a la casa, els objectius que es tenen i que les agències tinguin oportunitat d'explicar ells com ho farien. I per últim, abans de començar, s'han de definir molt bé els pressupostos que es tenen per invertir abans de començar a invertir-lo. Aquesta conversació és bastant farragosa des d'un punt de vista de la gestió, perquè el que es vol és no només entendre un pressupost general, sinó entendre com aquest pressupost es destinarà als diferents medis dintre de l'embut de conversió. I en base a això s'han de tenir clar quins són els indicadors que es faran servir per aquesta inversió i com es farà seguiment d'aquestes inversions i del que s'aconsegueix o no s'aconsegueix. Si es fa bé aquesta definició, el que passa és que tant l'agència com la nostra empresa estarà dintre d'un marc d'actuació que tothom entén de la mateixa forma i serà més fàcil treballar. Si no es fa aquest exercici de revisar el pressupost i entendre com es faran les inversions, el que ocorrirà és que l'agència farà les inversions en base al seu criteri i és probable o possible que no estigui alineat amb els objectius que tenim nosaltres com a empresa. Una vegada comencem, quines són les coses bàsiques que s'han de tenir en compte per gestionar l'agència? El primer és, tenim uns objectius marcats, no es poden perdre de vista. S'han de fer seguiment i el seguiment es pot fer en diferents nivells. Hi ha un nivell tàctic que es pot fer setmanalment o cada dues setmanes i hi ha un nivell més estratègic que té a veure amb nosaltres teníem aquesta inversió, quan s'ha consumit, quines opcions tenim d'ampliar-la, reduir-la, modificar el nostre pla pels propers mesos, el que sigui, no? Però s'ha de tenir sempre aquesta conversació i sempre referit als objectius i als indicadors que s'hagin marcat. És important que no es canviïn els indicadors i que sempre fem referència al que es va pactar des de l'inici. El segon punt és tenir paciència i confiança en l'agència que es tria. Les inversions en publicitat pagada no comencen a funcionar des del primer dia. Necessiten un temps per aprendre, per tenir una forma de funcionar que ja estigui optimitzada. Depèn molt del tipus de medi, si és social, si és a buscadors, però entre un i dos mesos serà necessari per que els algoritmes facin la seva feina, que l'agència pugui fer optimitzacions dels anuncis, entendre què funciona millor i fer les diferents modificacions. Això s'ha de tenir en compte quan es facin quan es treballin els objectius, perquè els primers mesos són d'adaptació per tothom i també perquè els algoritmes tenen uns temps que no comença a funcionar de forma òptima des del primer moment. El tercer punt és estar obert a coses noves, a provar coses noves. Òbviament, cada marca és diferent, el que funciona per una marca no funciona per una altra. S'ha de confiar en l'agència i anar provant coses diferents dintre d'un marc d'actuació que és el que s'ha definit. Molt important també que entengueu que aquest món de la publicitat digital va molt ràpid i això vol dir que surten formats nous de forma constant i sigui Google, sigui Facebook, sigui YouTube, qui sigui, estarà sempre provant formats nous que volen implementar en els seus mercats per tenir més capacitat d'arribar als usuaris. Per aquest motiu hem de tenir flexibilitat i estar disposats a provar coses noves. Això no vol dir que es traspassin tots els pressupostos d'un a l'altre, sinó que s'ha de destinar part del pressupost a fer aquestes proves, posar uns indicadors i si funciona, després ja es pot moure part de la inversió aquests nous medis o aquestes noves campanyes. I l'últim és que la definició que es fa d'un pressupost no vol dir que s'hagi d'anar amb aquest pressupost sempre fins al final. Com hem d'estar revisant els indicadors, com hem de tenir una gestió dels resultats amb l'agència i hem d'estar oberts a provar coses noves, el pressupost d'inversió és susceptible d'anar canviant a mida que van passant aquestes coses. És important que tinguem aquesta flexibilitat i que es puguin tenir aquestes conversacions amb l'agència
i sàpiga que si mos una inversió d'un medi a un altre, que se li pot demanar, que guanyem i que perdem. Però és, la flexibilitat en aquest sentit és molt, molt important. Ja per últim està la part de les eines. Òbviament les agències tindran les seves eines de gestió de les seves inversions, no? Tenen les diferents plataformes on fan la configuració dels anuncis. Nosaltres que diem que des d'un punt de vista de les empreses no cal tenir un coneixement tècnic i accedir a aquestes eines si tens confiança en la teva agència i transparència en com es fan les campanyes, com es configuren i quins resultats hi ha. El que és molt important és tenir una eina d'analítica web. I el que es vol medir aquí és com és el comportament dels nostres usuaris a la nostra web. Aquí es pot veure les diferents fonts de tràfic, els resultats de les nostres campanyes, com els usuaris naveguen a la nostra web, quines són on estan ubicats, amb quins dispositius, quant tràfic tenim en mòbil, quines conversions tenim de cadascuna de les fonts de tràfic. Google Analytics està canviant, ara està movent-se a GA4 a partir del juliol del 2023. Serà obligatori per totes les comptes haver-se mogut a Google Analytics 4, GA4, perdó. I nosaltres sí que recomanem que dintre de les marques es posi una eina de medició que estigui ben implementada i que ens permeti entendre com funciona el nostre negoci. I fins aquí la nostra explicació. No sé si hi ha dubtes que vulgueu transmetre. Sí, tenim algunes preguntes. Si teniu algun dubte que us ha quedat dintre de la sessió, que sapigueu que en el menú de Zoom hi ha un apartat de preguntes i respostes. Ens les podeu fer arribar per aquí i les anirem resolent conforme van entrant. Tenim una pregunta que diu si fem anuncis a les xarxes socials amb un llistat d'usuaris, quins riscos suposa pel que fa a la legislació sobre protecció de dades? Només pots fer servir llistats d'usuaris que t'hagin donat permís per fer-ho. Són gent que s'ha registrat i que ha acceptat una política de privacitat i que t'ha donat permís per fer activitats de màrqueting amb les seves dades. Si no, si són llistats de gent que no t'ha donat aquesta autorització, sí que pots tenir problemes. Però des d'un punt de vista legal, si ha acceptat les condicions de privacitat, de cookies, etc., es poden fer servir. D'acord. Tenim una altra pregunta que diu: quin pressupost es considera acceptable per invertir cada dia a Instagram? Aquesta és molt difícil de respondre. Depèn molt del volum de facturació, dels pressupostos que es tinguin i dels objectius. O sigui, aquí pot anar el rang és infinit, des de lo més baix a pressupostos molt, molt alts. Depèn molt del tipus de marca, de les audiències i és una de les coses que s'ha de treballar i que jo ara no m'atreveixo a donar una resposta concreta perquè no seria fidedigna. D'acord. Teniu més dubtes o preguntes? Si no, aquí hi ha una altra. Una altra pregunta. Aquí diu: quin podria ser el perquè si tens molt tràfic a la teva web però la gent no compra? Hi ha dues opcions, o sigui, hi ha dues coses que jo miraria aquí.
La primera és d'on ve aquest tràfic, i és a dir, ve de social, ve de quins són els medis que ens estan portant aquest tràfic. És a dir, si és un així de forma genèrica, no? Si és tràfic social en la seva majoria, aquest tindrà un ratio de conversió baix. Si és d'orgànic o és de campanyes pagades, hauria de tenir una conversió alta. Això és el primer que miraria. I el segon que miraria ja no té tant a veure amb el tràfic, sinó amb com es relacionen amb nosaltres dintre de la web. I s'hauria de mirar el funnel, no? I aquí hauríem de mirar del 100% del tràfic quanta gent està veient categories de productes, d'aquests quants estan veient fitxes de producte, d'aquests quants afegeixen productes a la bossa, quants estan abandonant la bossa i quants acaben convertint. I aquí es veuen com els diferents punts de fuga on pots estar perdent usuaris. Així, en genèric, són les dues coses que jo diria. D'acord. La següent pregunta diu sobre les agències, que una mateixa agència tingui clients amb el mateix producte que tu, és bo o no? Perquè igual es fa servir la mateixa estratègia. Depèn de com d'específic sigui el teu producte, però les agències fan servir estratègies similars. Tenen formes de fer bastant similar entre els seus clients i aquest fet pot fer que hi hagi sinergies. També et pot passar que, bueno, que estiguin fent estratègies de pagament amb la teva marca. Bueno, hi ha com algunes coses que s'haurien de parlar amb l'agència. Si l'agència és molt, molt bona i t'agrada i creus que és amb ells, es pot parlar i assegurar que hi ha confidencialitat i que no es traspassa informació d'una compte a l'altra. Si no tens un interès especial per anar amb aquesta agència i tens una altra opció, doncs potser també seria el millor. Val. Tenim una altra pregunta que diu, s'ha parlat molt durant la sessió de tenir una botiga online, amb Analytics, etc. És interessant ara crear una Facebook Shop, Instagram Shop o Pinterest Shop? Totes elles permeten promocionar els teus productes a través de les xarxes. Sí, és interessant tenir-les. Crec que no es pot esperar a dia d'avui que hi hagi moltes vendes a través d'elles. Això canviarà quan Instagram faci Instagram Checkout, que és una de les coses que tenen en el seu roadmap, però ara mateix no estan, cap ni una, estan enfocades a convertir. S'han de tenir per donar visibilitat als productes, però el més probable és que els usuaris acabin comprant a través de la web pròpia o de marketplaces. Següent pregunta. Quin percentatge de la facturació dediquen empreses grans a publicitat? Entre un 8 i un 12. Aproximadament. Després hi ha gent que és molt de marca i hi inverteix més, però entre un 8 i un 12 estaria bé. Es pot baixar fins al 6. Però 8, 12, 8. Sí, 8 és un bon pes sobre la facturació. Podem deixar un parell de segons. No sé si teniu alguna pregunta més. Si no, aprofitem per recordar-vos que hi ha un e-mail a la vostra disposició, que és comerc@gencat.cat, on podeu adreçar dubtes o preguntes que us vagin sorgint durant les setmanes, si és que ara mateix no en teniu. I que també el proper dimarts tindrem una sessió de posada en comú, com explicava a l'inici. És una sessió en format fòrum on podreu exposar feedback, preguntes o algun dubte més que us hagi sorgit. Recordo que és un format obert on tothom parla, no és un webinar gravat. Llavors, pels que us sentiu còmodes, us convidem a participar-hi.
Si no, doncs teniu a la vostra disposició aquest correu electrònic on podeu preguntar aquestes coses. D'acord? Doncs, si no hi ha cap més cosa, us agraïm la vostra participació i us convidem a tornar a la sèrie dels webinars a partir del setembre. La temàtica de setembre està pensada als vols de com crear una botiga online, les coses que s'han de tenir en compte a nivell tècnic, però també a nivell de disseny i navegació, perquè pugueu considerar si és algo que voleu fer, podrien tenir una i la voleu redissenyar o en voleu començar una de nova. D'acord? Hi ha una última pregunta. És sobre el tema de les gravacions dels cursos. Aquestes es posen a disposició al canal de YouTube. De vegades triguen una mica més en sortir, però en general totes sortiran en el canal de YouTube del CECAM. D'acord? I una última pregunta. Tenim temps, eh? Diu, quina forquilla de valors podeu donar per saber quins són els ràtios de conversió de botigues online? Uf. A veure. Una conversió correcta està al voltant de l'1%. 1.2, 1 punt, però canvia molt depenent del tipus de producte. Però tot el que estigui per sota d'això, de conversió mitja, es pot optimitzar. Després s'ha de mirar les conversions específiques per cada tipus de medi, però la mitja de la web seria aquesta. Molt bé, doncs moltes gràcies a tothom i fins a la propera. Gràcies, adeu.